Per exemple, i si no m'agrada? Carles, és que i si ara jo trio fer un grau en mecànica, un grau mig de mecànica, i després descobreixo que no és el meu? O em dedico a fer batxillerat per arribar a fer una farmàcia i després descobreixo que, i si no m'agrada? Bé, fins ara heu seguit més o menys tots un mateix camí. Ara comenceu a triar amb el batxillerat, no? Algunes assignatures diferents, els crèdits de variables, després ja triareu a la universitat, triareu més. Sempre hi haurà el risc de coses que no t'agradin. Sempre. Què pots fer amb això? Una, informa't superbé. Sapigueu, per exemple, que a psicologia hi ha moltíssimes matemàtiques i s'hi arriba amb el batxillerat científic. Sí, per treballar amb el cervell, amb la personalitat de les persones, fan falta moltes matemàtiques. Mireu-vos bé quines assignatures inclouen els estudis que us agraden, què hi ha a dins, com són. I després tingueu clara una altra cosa, no sempre us agradarà tot. Segurament tots feu coses a vegades que no us agrada, els vostres pares a la feina, a casa, fan coses també que no són les que més els motiven, però toca. Toca perquè al final el que realment vull va molt més enllà. El meu somni, que us deia abans. Imaginem-nos un exemple qualsevol, no? La Billie Eilish. Famosíssima, gran cantant, espectacular com a compositora. Vosaltres creieu que tot el dia està composant i cantant que és el que li agrada? No. La Billie Eilish també té els seus compromisos amb patrocinadors, les seves gires per viatjar per tot el món, cada nit en una ciutat diferent, relacionant-se amb gent que potser no li agrada, la gent de la indústria, contestant missatges de fans per mantenir-se allà amb ells. Hi ha mil coses que no li agraden, però aquestes permeten que, a canvi, ella pugui fer el que sí que li agrada, que és la seva música, les seves cançons. Penseu sempre en la part que sí que us agradarà. Informeu-vos bé perquè no hi hagi cap sorpresa estranya, però concentreu-vos en allò que sí que t'agradarà i la part que no ja trobaràs la forma de sobreposar-te o de que inclús t'acabi agradant, perquè les coses a vegades passen així.